Doncs molt bona tarda, senyor Santiago Castellà, subdelegat del govern, senyor Josep Pallarès, rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili, excel·lentíssima senyora Laura Castells, senadora, excel·lentíssim senyor Carles Castillo, diputat, vicerectors de la Universitat Rovira i Virgili, senyora Marina Galià, senyor Jordi Di Loli i senyor Urbano Lorenzo, directores dels serveis territorials de drets socials, senyora Mònica Labar, i de justícia, senyora Virginia Martínez, president del Col·legi de Metges, senyor Sergi Boada, companyes i companys del consistori, membres de la comunitat universitària de l'Universitat Rovira i Virgili i, sobretot, evidentment, senyora Neu Roig, senyor Àlex Arena, familiars i amics que ens acompanyen, senyores i senyors. Avui tenim el gran honor per a l'Ajuntament de distingir dos ciutadans de Tarragona, dos veïns, amb dos mèrits que jo crec que són mèrits més que merescuts per la seva aportació positiva al conjunt de la societat i molt directament a la ciutat de Tarragona. El mèrit a científic, el senyor Àlex Arenas, i el cívic, el senyor Neu Roig. Continuant l'acte, prenent la paraula el tinent d'alcalde i conseller d'Educació, Ocupació, Desenvolupament Econòmic i Memòria Històrica, el senyor Manuel Castaño, per acusar la trajectòria del doctor Àlex Arenas, guardonat amb el diploma al mèrit científic. Àlex Arenas, nascut a Barcelona l'any 1969, és reconegut per la seva llarga trajectòria com a científic i investigador. Es va doctorar en física el 1996 per la Universitat de Barcelona. L'any següent va començar la seva etapa com a professor associat d'informàtica i matemàtiques a la Universitat Rovira i Virgili. I l'any 2000 es va convertir en investigador visitant el Lawrence Berkeley National Laboratory, on va treballar amb el físic i professor Alexandre Schorin. Actualment dirigeix la Càtedra de Ciències i Humanisme de la UERN, un espai dedicat a fomentar, promoure i difondre els valors de la ciència a la societat des d'una perspectiva humanística i amb l'objectiu d'afavorir la visibilitat social per socialitzar el coneixement en aquest àmbit. D'altra banda, també és editor associat de la prestigiosa publicació de física Physical Relief de l'American Physical Society, director del grup d'investigació ALEPSIS del Departament d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la URB, on estudien els sistemes complexos des d'una visió física i algorítmica, i del grup d'investigació COP-HATEBOL de l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, dedicat a l'anàlisi de la difusió tecnològica des de la prehistòria fins a l'actualitat. En total, ha escrit més de 200 articles en publicacions internacionals com és Nature o Physics Reports, els quals ha rebut més de 25.000 citacions. La investigació d'Arenas se centra en la intersecció entre l'estructura de la connectivitat i la funcionalitat dins de les xarxes i sistemes complexos multinivells. Ha aplicat la seva investigació en moltes àrees diferents, des de la propagació de l'epidèmia fins a les xarxes de transport. El seu treball més citat i reconegut tracta sobre els fenòmens de sincronització dins de la topologia complexa de xarxes i la seva aplicació als sistemes naturals. Per tot això, va ser guardonat amb el Premi James McDonald Foundation i amb el Premi ICREA Acadèmia pel seu treball en ciència en xarxes. Arenas va ser escollit per la Generalitat de Catalunya per a formar part del grup Horitzó, un comitè d'experts que assessora el govern en polítiques de recerca, desenvolupament i innovació que va néixer amb l'objectiu de fer front als reptes del país en matèria de ciència. A més, va tenir un gran paper durant la pandèmia, quan es va convertir en un dels científics més populars de tota Catalunya. Va ser una veu molt escoltada pels models de predicció del seu grup de recerca que marcaven tendències en l'etapa més dura de l'expansió del Covid-19. Per tot això, aquest gener, el Govern de Catalunya li va fer entrega de la medalla Narcís de Montoriol. Cal destacar la importància capdalt de la tasca d'Arenas,
El coneixement, la ciència, la recerca, la transferència i la innovació són el camí per fer avançar la societat. L'Ajuntament de Tarragona, interpretant el sentiment general de la ciutadania, concedeix a Àlex Arenas el diploma al mèrit científic en reconeixement a l'aportació dels seus coneixements científics durant la gestió de la pandèmia per al benestar de la ciutadania i a la seva continuada tasca de fomentar, promoure, difondre i apropar els valors de la ciència a la societat des de la perspectiva humanística. Moltes gràcies. De la ciutat més bonica del món, que és Tarragona, com ja sabeu. Estic una mica nerviós perquè davant d'aquest reconeixement he recordat molts dels moments que hem passat en aquesta pandèmia que ens han fet canviar la manera de veure el món. Amb l'alcalde Pau Ricomà teníem una contínua comunicació, així com amb d'altres autoritats polítiques del país, per intentar salvar el màxim nombre de persones a partir d'allò que ens deien els models matemàtics. Ha estat una etapa molt dura, una etapa on les restriccions han fet aturar el món, com ja sabeu. Ara, quan parlàvem fora, dèiem, ostres, sembla que ha passat molt de temps. I és que tenim aquesta capacitat dels humans d'oblidar els moments difícils per poder sobreviure i afrontar el futur amb unes certes garanties i amb esperança. En un d'aquests whatsapps recordo que el Pau em deia, ostres, davant de la situació, no sé si la població està generant anticossos pel Covid o pel sentit comú, ho vas dir. I tenia raó, davant d'aquestes situacions el que passa és que la por s'apodera del sentit popular, ciutadà, i moltes vegades no ho sabem, busquem diguéssim, coses que no són, quan la ciència està dient A, pensem que hi ha certs interessos darrere, però la ciència és l'única llum, és l'únic camí que tenim els humans per avançar. En aquests moments, i ara, estem vivint un moment històric de la humanitat. Hem fet un salt extraordinàriament quantitatiu en la intel·ligència artificial. Tots heu sentit a parlar d'aquest nou element, el ChatGPT-3, 3.5 i 4, i això ha revolucionat tota la humanitat. Estem parlant de milions de persones utilitzant una eina amb una potència extraordinària que fins i tot els mateixos creadors no saben fins a on pot arribar. Estem parlant que un cervell humà té de l'ordre de 86.000 milions de neurones i ja el ChatGPT-3, que es va quedar actiu, perquè ja tenim a 4, tenia 175.000 milions d'unitats de processament. Per tant, estem creant un nou món, un món en el que la ciència espera que tot això sigui pel bé comú, però on hi ha una sèrie de perills evidents que fan pensar que més que mai necessitem que la ciutadania, que les autoritats, escoltin a la ciència, escoltin a la tecnologia i abans que sigui massa tard, com en el moment de la creació de l'energia atòmica, utilitzem això per bé i evitem que sigui usat per fer-ho. Bé, ja per acabar, vull expressar el meu agraïment a tothom que està a la sala, a l'Ajuntament per presentar-me aquest reconeixement. Vull posar de manifest que aquest reconeixement no és a la meva persona,
perquè els científics no som res en solitari, és una contribució d'un grup, aquí hi ha diverses persones, el Sergi, la Clara, el Julio, com el Jordi, gent de l'equip que van passar hores i hores sense dormir durant els primers 3 mesos de la pandèmia intentant ajudar i enviar informes per a aquelles autoritats que ens ho recomanen. A tots ells els vull dedicar el premi, i en especial a la Clara, que sempre ha estat la meva llum i el meu suport en els moments més difícils. Gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor, per aquestes paraules. A continuació, té la paraula a tinta de l'alcalde, consellera d'Esports i Relacions amb Associacions i Entitats Ciutadanes, senyora Maria José López, per acusar la trajectòria de la senyora Neus Roig Llunyosa, guardonada amb el diploma al mèrit cívic. Neus Roig Llunyosa és doctora en Ciències Humanes i Socials i antropòloga. La seva tesi doctoral es basa en l'estructura política, social i religiosa que va permetre i fomentar la desaparició forçada de nadons a l'estat espanyol, més de 300.000 entre 1938 i 1996. Fruit de la seva investigació, el 2018, va publicar el llibre assaig No llores que vas a ser feliç. Exactament, aquestes paraules eren les que deien la mare en una carta a una filla que donava en adopció. Això és el que va trobar Neus Roig en la seva investigació, quan des del principi tenia clar que era una falsificació i que no l'havia escrit la mare. La troballa de 4 cartes iguals entre els anys 60 i 70 i 80 va acabar de certificar les seves sospites i que es tractava d'una trama, la dels bebès robats a Espanya, que va perdurar des del final de la Guerra Civil fins a finals del segle XX. Neus Roig ha treballat de valent per fer visible aquesta situació i ha estat al capdavant d'una de les investigacions més completes sobre aquesta temàtica. A l'estat espanyol hi ha almenys 3.500 denúncies interposades per nadons sostrets. D'aquests, 450 són de Catalunya i a la demarcació de Tarragona n'hi ha 21. Totes aquestes denúncies estan arxivades. Durant la seva investigació ha rebut amenaces i infinitat de respostes negatives als registres civils i les administracions públiques, però això no l'ha fet defallir. Ha sigut una motivació més intentar posar llum aquesta etapa fosca de l'estat espanyol. És la presidenta de l'Observatori de les Desaparicions Forçades de Menors, creat l'any 2016, des del qual porten a terme una tasca de cooperació a través de diferents associacions. Actualment treballen amb 18 entitats, 3 de les quals són internacionals, d'Irlanda, Xile i Argentina. Des del mateix observatori porten a terme investigacions i organitzen i participen en jornades científiques per avançar sobre aquest tema. L'Observatori de les Desaparicions Forçades de Menors ha sigut impulsor de la Llei Catalana de Desaparició Forçada de Menors 16/2020, de la qual s'està treballant el reglament de la llei, que ja està demostrant la seva eficàcia amb els retrobaments familiars i combatre no només la desmemòria, sinó també un biaix històric clarament de gènere i de classe. Neus Roig defensa que durant la guerra i la dictadura, la dona va patir la pitjor violència masclista en ser considerada per l'Església i per l'Estat com un ser inferior i, per tant, ella i els seus fills rebrien un tracte vexatori com a simples subjectes de desitjos sexuals, elles i de poder els seus fills, crucificant tant de la mare com del fill en benefici del millor custó i, evidentment,
seus drets. L'Ajuntament de Tarragona, interpretant el sentiment general de la ciutadania, concedeix el diploma al mèrit cívic en reconeixement de la seva investigació, que s'ha convertit en una tesi doctoral pionera sobre els més de 300.000 nadons robats a l'estat espanyol i per la seva implicació i dedicació com a presidenta de l'Observatori de les Desaparicions Forçades de Menors perquè es faci justícia per totes les famílies i les víctimes que van patir aquest drama. Moltes gràcies. Bona tarda. Igual que l'Àlex, estic molt, molt emocionada i molt agraïda que a través dels representants de la ciutat de Tarragona m'hagin tingut en compte per una distinció tan important com és el mèrit cívic. Si no les importa, hablaré en castellano porque tenemos al doctor Antonio Garrido Listache en la sala que viene de Madrid y a la presidenta de la Asociación Arigna, la señora Ana Cueto, que también ha venido de Madrid para acompañarnos. Y por lo tanto, prefiero hablar en castellano. Esta semana ha sido una semana rara y atípica en cuanto a la trama de bebés robados, por decirlo de alguna manera. El lunes saltaba a las noticias, salía por la tele, que en Sevilla habían detenido a una mujer que había entrado en el paritorio con la identidad de otra mujer y había vendido a la criatura previa al nacimiento. Cuando lo vi, lo primero que me acordé fue del doctor Garrido Listache, que él siempre es pionero, bueno, él es la primera persona que ha conseguido en España la identificación del recién nacido por huella dactilar. Y lo primero que pensé es, la tarjeta sanitaria sigue sin fotografía y sigue sin huella digital. Por lo tanto, cualquier mujer puede entrar en un paritorio con la identidad de otra. Pero por otro lado, me tranquilicé porque vi que los habían detenido. El miércoles salía la noticia de que en Don Benito, en la provincia de Badajoz, también se había detenido a una mujer rumana que también estaba pretendiendo vender a su criatura por 2.000 euros. La misma situación. Por lo tanto, volvemos a estar ante una situación que dices, qué bien, los han detenido, se han dado cuenta, por lo tanto, está funcionando de alguna manera, el sistema sanitario está funcionando. Hasta que a media mañana salta la noticia que la señora Ana García Obregón había comprado una niña en Estados Unidos. Y todos los mismos periodistas que lunes y martes estaban diciendo que fíjate que en España se está traficando con menores, loaba las gracias de la señora Obregón y todo el mundo entendía que pobrecita se había quedado sola con la muerte de su hijo y que por lo tanto, pues qué bien que había comprado una criatura de vientre de gestación de vientre de alquiler. A mí se me rompieron los esquemas, porque la fotografía de la señora Obregón, no me voy a meter si la edad es adecuada o no es adecuada, salía en una silla de ruedas, con la pulsera identificativa como si hubiera parido ella, con la niña en brazos. Significa que en España esa niña se va a registrar como hija biológica de la señora Obregón. Y por lo tanto estamos delante de falsedad documental pura y dura.
y seguimos pensando que estas criaturas son tabulas rasas que nunca van a pensar en buscar a su familia ni en querer saber quién son. No estoy en contra de la adopción, y muchísimo menos, al contrario, estoy a favor de la adopción, pero la adopción legal. La señora Obregón se ha gastado un dineral para comprar una niña. ¿Por qué no ha adoptado legalmente? Se ha hecho fabricar una niña en vida. Y ese es el gran drama que todavía tenemos que solucionar en este país. No podemos bajar los brazos, no podemos parar de luchar y de trabajar porque seguimos ante tráfico de personas que ante el dinero somos capaces de vender y de comprar recién nacidos y de tratarlos como meros objetos. Y ante eso nos tenemos que plantar como sociedad y lo tenemos que solucionar. Hago extensible también este agradecimiento a todo el equipo del Observatorio de las Desapariciones Forzadas de Menores. Sin ellos sería imposible estar aquí. Es un trabajo que, pues como ha dicho Alex, igual, o sea, es imposible hacerlo solo. Necesitas un equipo detrás y yo estoy orgullosísima del equipo con el que estoy trabajando, con el doctor Castellá, con el Xavier Fibla, que está ahí, con todo el equipo del observatorio, quizá me dejo alguno ahora por los nervios, pero que están aquí en la sala y de los que me siento muy orgullosa de trabajar con ellos. Muchas gracias. L'alçada i del mèrit del doctor Arenas i de la doctora Roig reben aquest reconeixement de manera emocionada, no? Veig les dues persones amb les seves trajectòries, amb la seva petjada, amb les conseqüències diàries d'allò que fan i s'emocionen quan la ciutat de Tarragona, el poble de Tarragona, li dona un reconeixement. Diu molt d'elles i diu molt d'aquest esperit humanista. Jo crec que en els dos casos, i era molt interessant també, el senyor Arenas, parla de ciència a partir de l'humanisme. És importantíssim, tot, aplicar-ho a la política, aplicar-ho a la ciència, aplicar-ho dia a dia. Si perdem la referència que la persona està al centre de les nostres decisions, jo crec que anem molt malament. En tot cas, jo crec que parlo molt de tots quan expresso un agraïment molt, molt profund amb aquestes dues persones. Amb el senyor Arenas vam compartir telefònicament, telemàticament, moltes converses, fins al punt que, supressivament, avui quan s'hem vist, li passa si mai havíem parlat de cara a cara. I m'ha sorprès perquè per mi sí, que hem parlat moltes vegades. I la veritat que en aquests moments que van ser molt durs per tothom, imagineu-vos també el pes, el pes de ser alcalde, de situació, de situacions diàries que estaven produint i problemes, i saber que agafes des del telèfon de mà i quan vols truques una persona com és el doctor Arenas, ostres, que... I crec que va ser un regal tenir-lo aquí a Tarragona perquè moltes vegades va orientar amb moltes coses, no? I mai sabrem si això va servir per molt o per molt. Nosaltres vam fer allò que hem de fer, intentar que la nostra acció, creure's que la acció servirà perquè passin coses. Bé, nosaltres ho vam creure i ho vam fer. I de fet, podem dir que hi ha un petit mèrit o una petita casualitat, i és que no totes les ciutats de dimensions com Tarragona segurament va ser l'única que no s'injecta un confinament propi. Per què? Doncs no ho sé, si és pels decisions que va prendre, però almenys es va entendre, vam estar en contacte, i la veritat és que va ser un regal per nosaltres, fins i tot a nivell de confiança, de seguretat. En moments que, com avui dia, no teníem res de fàcil. Si el seu equip patíem, doncs imagina't també el rest de la ciutat, i també, en aquest cas, l'equip de govern que patíem les seves decisions preses eren oportunes o no oportunes. Per tant, un agraïment immens al doctor Alex Arenas i a tot el seu equip.
de la Neus Roig, Prunyosa, la veritat és que és una persona molt valenta, perquè s'ha enfrontat amb un tema que jo crec que a tots ens commou. I no ho ha fet només que ho hagués pogut fer, des del punt de vista acadèmic, estudiant, prenent decisions, publicant, tenint un doctorat, no. Ho ha fet, a més, amb l'objectiu de buscar solucions, de buscar responsabilitats, d'anar fins al final, de provocar canvis legislatius, i això té un valor immens. O sigui, té un valor de voler influir de manera directa amb el seu... perquè la societat sigui una mica millor, és importantíssim. Hi ha, com molt bé diu ella, i ho explicava molt creixement, al fons hi ha un viatge claríssim que castiga a les dones i que castiga concretament a les dones amb pocs recursos. I això ha sigut, o sigui, novament, aquest trasbast de nens de manera, jo diria, 100%, si m'equivoco, corregeixen, però sempre era de famílies amb molt pocs recursos, de mares solteres, de persones que potser tenien doncs, l'home a la presó, fins i tot gent doncs, rica, gent que podia permetre's, en aquest cas, tenir i comprar un fill, i a més fins i tot aquesta manera de falsificar tota la documentació per poder. Possiblement jo crec que estava sistematitzat de manera absolutament cruel. Gràcies, per això, Neus, gràcies per aquesta feina, que a mesura que vagi endavant i tingui conseqüències, jo crec que es fa tot el sostall millor. Per tant, jo crec que a tota la ciutat avui dono un mèrit, dono més un mèrit, com és habitual. Per això sempre són importants els mèrits, però aquesta vegada crec que dono un mèrit, a més, amb un agraïment enorme a aquestes dues persones, que jo crec que, evidentment, ho dic això, estic dient que tot el consistori i el conjunt de la ciutat pensa, per tant, moltíssimes gràcies. Perdoneu, el punt d'emoció, que no és una posició de postura, sinó que és real. Me feia a mateix deixar-me l'última part, que és molt bonica sempre, que és una part que fem cultural, artística, que és l'acompanyament ara mateix amb una peça musical, que en aquest cas és el Romance Anónimo, a càrrec del senyor Ángelo José Pascarell de Zambrano, alumne de guitarra de l'Escola Municipal de Música de Tarragona.
normalment acabem sempre els actes de coneixement amb una peça musical que moltes vegades s'interpreten doncs, alumnes de l'Escola Municipal de Música, ens agrada també doncs, que ells tinguin l'oportunitat de tocar davant vostre i que veieu també, doncs, també l'aspecte humanista de la ciutat, aquesta, aquest puls cultural. Moltíssimes gràcies. Ara, si us sembla, fem una foto de família. Al principi el costum és fer els homenatjats amb el conjunt del consistori i a partir d'aquest moment feu-vos fotos creuadament, qui vulgui, és casa vostra.